Val. El que farem ara serà un dictat on vosaltres haureu d'escoltar i endevinar què toco. Hi haurà dues propostes. La primera proposta és aquesta. Do, re, mi... I sonarà així. Quan vosaltres escolteu a casa, heu d'intentar endevinar. I llavors, si podeu, mentre ho aneu escoltant, podeu fer do, re, mi... Val? I la segona proposta serà aquesta. Canvio. Començo pel mi, després el re i després el do. I sonarà així. I haureu d'escoltar i quan penseu, sapigueu el que és, com comença amb un mi, re, do... L'important és sentir, que escolteu si puja o baixa. D'acord? Preparats? Vinga. La primera que farem és aquesta. Escolteu. La torno a repetir. La resposta correcta és... do, re, mi... Molt bé. Ara en faré una altra. Segur que ho sabeu, oi? Fàcil. Fàcil perquè he fet la mateixa. Do, re, mi... I ara en farem una altra. Repeteixo. Mi, re, do... Molt bé. Doncs ara vull aprofitar... Hola, nois. Doncs ara que hem cantat la cançó de l'astronauta i la següent activitat necessitarem... Ara vull aprofitar i ficar aquesta melodia. A veure si sabeu de quina cançó és aquesta melodia. Ara l'he fet dues vegades. Do, mi, re, do, mi, re, do. L'he agafat d'un tros de la cançó de El lleó no em fa por. Si agafeu el llibre, li heu de dir als pares que us posin el llibre que tinc aquí. El que fareu de deures és treballar la cançó de El lleó no em fa por. La cançó, anem a cantar la lletra, diu: El lleó no em fa por, pa, mi, pipa, pa, mi, pipa. A veure com ho feu? Repetiu amb mi. Un i... El lleó no em fa por, pa, mi, pipa, pa, mi, pipa. I la segona frase. El lleó no em fa por perquè sóc bon caçador. Repetiu, vosaltres. El lleó no em fa por perquè sóc bon caçador. Doncs amb aquesta cançó és on hi ha el do, mi, re, do, mi, re, do. A veure si sabeu si aquesta melodia està al final d'una de les frases. N'hi ha dues. La primera que fa el lleó no em fa por, pa, mi, pipa, pa, mi, pipa. I la segona frase que fa el lleó no em fa por perquè sóc bon caçador. I jo us pregunto, on reconeixeu la melodia que hem treballat abans?
do, mi, re, do, do, mi, re, do. En el tros que diu pa, mi, pipa, o amb el tros que diu perquè sóc bon caçador. La resposta és pa, mi, pipa, aquí és on tenim el do, mi, re, do, mi, re, do. D'acord? Molt bé, doncs ara el que podeu fer a casa amb el llibre és estudiar la cançó, llegir-la, portant el compàs. Aquesta cançó comença amb el compàs a dalt i comença així, faig un trosset. Sol, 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 mi, mi, do, mi, re, do, mi, re, do. Val? Aquest és l'exemple de la primera frase. I la segona frase és el mateix. Sol, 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 mi, do, mi, re, mi, do. S'assemblen, però són diferents. Llavors, com l'heu d'estudiar? Primer, el primer trosset, que és igual. Comença a dalt i el sol, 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 mi, mi. Va, repetiu vosaltres. Un i. Sol, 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 mi. Val. Molt bé. Doncs ara el segon tros, el del pa, mi, pipa, que diu do, mi, re, do, mi, re, do. Vale. Repetiu vosaltres. Comencem a dalt, Un i. Do, mi, re, do, mi, re, do. Molt bé. I ara la segona frase, la segona línia del llibre. Comença igual, aquí, amb la pulsació dalt. Anava a dir arc amunt, no, amb la pulsació dalt. Primer jo. Sol, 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 mi. Repetiu vosaltres. Un i. Sol, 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 mi. I ara ve al final, que us pot liar amb la frase d'abans. I diu així. Do, mi, re, mi, do. Repetim. Un i. Do, mi, re, mi, do. Molt bé. Us recomano que a poc vosaltres llegiu les notes i després ho intenteu fer com ho hem fet jo. Val? Doncs vinga, a estudiar i a que la cançó del lleó surti molt bé. Fins aviat, adeu.